Bon vespre. El govern xifra en un 2,7% el creixement econòmic balear previst per enguany. Segons les previsions de l'executiu, el comportament del PIB de les illes permet consolidar la millor etapa de creixement d'ençà de l'entrada de l'euro. El govern diu que les xifres demostren que és possible ser competitius i, al mateix temps, incrementar els salaris dels treballadors. I al Parlament de les Illes s'ha signat el pacte per a l'educació dels infants de 0 a 3 anys. Moltes entitats socials i del món de l'educació i alguns partits polítics han signat un pacte que promou els ajuts per a l'escolarització de nens de famílies vulnerables. També un pla de reconversió de les escoletes i el compromís de crear places del primer cicle d'infantil o la inclusió dels nens escolaritzats en primer cicle d'educació infantil. L'oficina anticorrupció comença a caminar. Enguany ja tindrà en plantilla 11 funcionaris. La Comissió d'Assumptes Institucionals del Parlament ha aprovat la relació de llocs de feina de l'oficina i més de la meitat, 6, són de lliure designació. Aquesta xifra ha fet que el Partit Popular, Ciutadans i el PI hi hagin votat en contra. Troben que són massa i que no garanteix que l'oficina compti amb professionals independents. Anar a peu a l'Hospital d'Inca ara serà més segur i senzill. Un eix cívic per a vianants i bicicletes connectarà el centre sanitari amb la zona urbana de la ciutat. Anirà des de l'inici de la carretera de Sineu, just de vora el camp del Constància, i fins al carrer de Llubí, que dona accés a la recinte hospitalari. Després de 3 mesos i mig en funcionament, l'exèrcit ha desmuntat el pont provisional que s'havia instal·lat a Artà per substituir el que va quedar afectat per les torrentades d'octubre. En tot aquest temps ha donat servei a uns 2.000 cotxes diaris. Són, per tant, més de 200.000 vehicles que han pogut accedir a Artà des de la badia d'Alcúdia. Nou capítol al Regne Unit. Ara Theresa May demana a la Unió Europea una pròrroga fins al 30 de juny per desbloquejar el Brexit. I la Comissió Europea li recorda que haurà de convocar eleccions europees si no abandona la Unió abans del 23 de maig. Cadena perpètua per a Radovan Karadzic. Un tribunal de l'ONU augmenta al màxim la pena de 40 anys de presó a l'ex-líder serbi. Va ser condemnat per genocidi i crims contra la humanitat i de guerra pel seu paper durant la guerra de Bòsnia als anys 90.